Em va emprenyar molt aquella situació en què ell parlava malament del company, comentaris com que canviava davant nostre i que en realitat el seu talent de sergent amb ell floria. Vaig intentar explicar que era la seva manera de ser, sense, òbviament, el meu malestar amagar, perquè a mi també m'agobiava, no m'agrada que estiguin damunt meu, de guaita. També va dir que era de la dona defensor i que per això volia quedar bé davant nostre i que per un comportament a The Bowl va fer que al final s'emportessin les mans al cap. El malestar era palpable. Quan ell entrava els altres desapareixien. És una pena arribar a aquesta singularitat perquè jugàvem molt junts abans. Per descomptat, les relacions es cremen i jo m'esgotava moltes vegades. Però d'això, a que tot desaparegui, bé, potser vindran moments millors. Ell el va bloquejar de Discord, però no així de WhatsApp, i pretenia que li vingués a demanar perdó. Això, per mi, és una solemne ximpleria. Et pot molestar per uns moments i potser decideixis perdre el grup. Segur que en algun moment tornes. Amb un respir tot es veu diferent. No sóc la noia perfecta. Sempre he tingut frecs i baralles. I hi ha comentaris i bromes que em foten, encara que si em queixo s'esgoten de mi, això diuen. I què vols, que calli? És injust haver d'aguantar porqueria. Em carrega molt el vostre culte al neve. Fiqueu-vos les vostres brometes per on us càpiguen. En fi, la cosa és que tots se'n van a de mare perquè va voler convidar la seva perquè jugués. I en aquestes va comentar que com el susdit li digués alguna cosa a sa mare, vaja, que li fotia una mossegada. Això ja va ser un punt d'inflexió. La seva tossuderia i obsessió arribava ja al descontrol. Li vaig dir que això no ho faria, que deixés de veure fantasmes d'un cop. A part va dir que si ella entrava en ser la seva mare, ella es tallaria, i hi hauria brometes que ja no faria i pretenia censurar-nos la boqueta. Li vaig dir que no volia canviar per ella, perquè era injust, per descomptat. No sé què més va passar aquests dies. Crec que és que del WhatsApp se n'anava, també del clan nostre, a més, i en estar a punt a purgar el Conan, jo no entrava per esperar els altres, perquè poguéssim defensar com mereixia. Em feia pena que el castell se n'anés a la merda. Ella es va passar pel xat per avisar-me que ja venien. Ho vaig deixar tot per anar a ajudar. Encara que em va fotre que entrés estant tot sol. Vull dir, si la purga és a punt de passar, doncs espera que estiguem dins tota la penya. Que si no, coixem de les dues potes més quan no coneixem la força dels que ataquen. Com que no vaig veure que estigués allà lluitant i jo estava defensant amb problemes en matar-me dos cops amb un parell d'urpades i veure com la casa trencaven els condemnats, em vaig emprenyar i el vaig treure del clan. Només vaig pensar que estava de tot farta. Després va venir a cridar-me, fet una fera per haver-lo fet fora, i mira que al final li vaig demostrar que res del que tenia s'havia perdut. Fins i tot la meva mare va deixar de parlar per escoltar aquesta mena de debat. És clar que els crits no van tenir per ell, mai sol ser tan salvatge. Ell ni tan sols em va escoltar i em va dir que així em quedaria sense amics. En aquell moment això em va afectar, no té idea del que he passat. Li vaig dir que abans estàvem bé, almenys estàvem tots junts. Jo no vaig ser la que va fer que es perdessin les partides entre tots. I a sobre em va retreure que jo, per exemple, m'allunyés, ja que ella en marxar del grup volia donar-se un temps. Li vaig dir que de vegades necessito plorar, estar sola i sense ningú parlar. Els nostres sentiments són diferents, ell aspira per orgull i jo per dolors. Em va retreure que defensava a un defensor de dones, perquè allò que ell volia és que em quedés al seu costat fent deures. I no, aquesta situació va ser estúpida. D'un moment tens en un joc va sorgir el pressionar perquè decidissis estar al seu costat o anar al pou.